El període de 30 anys ve donat perquè aquesta és una reflexió que hem fet en el marc del 3er Congrés d'Economia i Empresa de Catalunya, organitzat pel Col·legi d'Economistes i celebrat recentment. 30 anys és el període que ha separat aquesta edició del Congrés de l'anterior i ens ha semblat que era una manera de visualitzar que en matèria d'inversions en infraestructures s'ha tancat una etapa i cal posar les bases perquè la nova sigui fructuosa. Començarem constatant que al llarg dels darrers 30 anys s'ha més que triplicat la dotació de capital en infraestructures de mobilitat a Catalunya. Per tant, malgrat les mancances que encara persisteixen, l'esforç realitzat ha estat molt important. Això vol dir que el tradicional dèficit de dotació d'infraestructures de transport de Catalunya dins del conjunt d'Espanya s'ha reduït però no eliminat. Com a resultat d'aquesta evolució, Catalunya ha anat recuperant progressivament pes en l'estoc de capital en infraestructures de transport del conjunt de l'Estat. Els darrers 30 anys es poden dividir clarament en dos períodes. De 1988 a 2005 es produeix un descens del pes relatiu de Catalunya. De 2006 fins al final de la sèrie disponible s'observa una recuperació fins a arribar a assolir una participació del 16,8% el 2013, la xifra més alta del període analitzat. De la mateixa manera, el percentatge assolit continua sent inferior al pes de l'economia catalana en el PIB espanyol, el 19%, però se situa al nivell del seu pes en la població espanyola, 16%. Per tipus de transport, ha augmentat la participació relativa en la dotació de capital en ferrocarrils i aeroports fins a superar el 20%. Això no treu que en el cas del ferrocarril hi hagi un excessiu pes del transport de passatgers en alta velocitat, a l'AVE, en detriment del sistema de rodalies o del transport ferroviari de mercaderies. En canvi, la xarxa viària ha estat la gran penalitzada de la política d'inversions durant la darrera dècada. Afrontant aquesta realitat serà un dels principals reptes dels propers anys i més en un context de finalització de les concessions d'una part rellevant de les vies catalanes d'altes prestacions. Durant els últims 30 anys, la intensitat inversora del sector públic a Catalunya va fer un primer salt a finals dels 80 amb el primer pla de carreteres. Aquest pla de la Generalitat va suposar l'inici d'un llarg període d'inversió incrementat a partir de 1995 per la construcció de la xarxa de ferrocarril d'alta velocitat i l'ampliació d'aeroports i ports que va arribar al seu màxim el 2009 amb el fallit, recordem-se, Plaer. Aquest impuls inversor durant la fase alcista del cicle econòmic va ser compartit pels tres nivells d'administració pública: Estat, Generalitat i local. A partir de 2010, la inversió pública es va desplomar com a conseqüència del canvi de signe de la política fiscal forçada per la crisi del deute. L'esforç inversor va caure per sota del 2% del PIB i fins avui. Recordem que aquest és un tema estructural, el tema del pes de la deute és una de les qüestions que arrosseguem després d'aquesta crisi sistèmica que hem patit des del 2008 i que això té i tindrà en el futur una gran influència sobre les possibles inversions d'infraestructures avui a Espanya. Les fórmules de finançament específic van ser la via escollida per la Generalitat a partir del 2007 per finançar algunes de les principals obres d'infraestructures públiques amb un volum total d'inversió superior als 7.400 milions d'euros. Però aquesta opció ha quedat descartada cara al futur immediat per la magnitud de les obligacions pressupostàries anuals que implica.
perquè condiciona la disponibilitat efectiva per noves inversions, sobretot si va seguida d'un període prolongat de recessió com ha passat. I pel cost que trasllada a les generacions futures d'unes decisions de les quals no van participar. Per això, les noves formes de finançament hauran prioritzat l'eficàcia i la viabilitat financera i no tant el diferiment pressupostari. Fixem-nos ara en l'evolució de la inversió real aprofitant que aquesta mateixa setmana s'han publicat les dades de liquidació del 2017. En el cas del grup Foment a Catalunya, la inversió efectiva va ser de 790 milions d'euros amb un 77% d'execució sobre la inversió pressupostada i que, com es veu a la gràfica, aquest valor confirma que la inversió pública en infraestructures segueix a la banda baixa, per molt que el 2017 hagi estat notablement millor que el 2016. Això és de remarcar i és important. De fet, els objectius de reducció del dèficit i del deute públic condicionen la capacitat inversora, com dèiem abans, i ho seguiran fent els propers anys, de manera que el llindar dels 1.000 milions d'euros anuals és una fita superior que costarà d'assolir. Recordem-se que quan parlem d'aquestes xifres, el deute públic espanyol estava sobre el 40% sobre el PIB, ara ja estem al 99 i pico. O sigui, la situació estructuralment ha canviat, jo diria que per molts anys, i això és evident que condicionarà les inversions en infraestructures al llarg dels propers anys. A més, les dades d'inversió pressupostades acostumen a sobreestimar l'inversió real, atenent al baix grau d'execució que ha caracteritzat la inversió en infraestructures de l'Estat a Catalunya. Així ha succeït any rere any durant la darrera dècada a Catalunya, a excepció únicament de l'any 2012, quan es va executar per sobre del pressupostat per l'acabament de l'AVE fins a la frontera francesa. Però la tònica habitual és que el grau d'execució de la inversió a Catalunya sigui inferior al del conjunt de la inversió regionalitzada a Espanya. I en això el 2017 sí que ha estat excepcional. I el 77% executat a Catalunya ja supera el 73,8% de la mitjana espanyola. Per tant, aquest és un fet remarcable que no havia succeït durant molts anys. És a dir, que l'any 2017 l'execució, és a dir, l'eficàcia amb la execució dels pressupost ha millorat sensiblement i estem per sobre de la mitjana espanyola. Voldria seguir ara fent una valoració específica sobre la previsió d'assoliments dels objectius del Pla d'Inversions 2017-2020 en infraestructures a Catalunya presentat pel president Rajoy a Barcelona fa poc més d'un any. Recordem que es va anunciar un import global de 4.185 milions d'euros al llarg del quadrienni que suposen un compromís de l'ordre de més de 1.000 milions d'euros anuals i que la prioritat declarada eren els ferrocarrils que havien de rebre 2.542 milions d'euros dels quals 1.800 milions s'assignaven a Rodalies. Les grans actuacions pendents de Rodalia són aquestes quatre: l'estació de la Sagrera, el nou accés a la T1, el nus de Montcada i el nus d'Hospitalet. En el cas de la Sagrera, les obres estan en curs, després de moltes dificultats, i la previsió és que estigui enllestida el 2020. En relació al nou accés de Rodalies a l'aeroport, l'aturada estival de la tuneladora no hauria de comprometre els terminis globals d'execució d'aquesta obra. Però ha de quedar clar que, de moment, només s'està construint el túnel i està pendent de definir la resta de sistemes i instal·lacions, tema molt important per la posada en funcionament d'aquesta infraestructura. Encara, el que és més preocupant és que no s'està afrontant el debat previ de quin ha de ser el model d'explotació, quan sabem que és una qüestió que consumirà temps,
perquè la Generalitat és la titular del servei, però es prestarà sobre les vies de l'ADIF. I ja sabem, per l'experiència, que evidentment estem parlant del port i de les connexions de l'ample europeu, la gran dificultat, la problemàtica que suposa actuar a les vies d'un propietari i la gestió d'un altre. Aquest és un tema administratiu, però els temes administratius amb infraestructures són molt importants i enredereixen molt l'execució de les infraestructures i, sobretot, arribar a acords entre administracions, dues administracions que són diferents. Pel que fa als nusos de Montcada i de l'Hospitalet, i recordem en aquest cas que la Cambra s'ha involucrat molt directament amb el municipi de l'Hospitalet, amb l'alcaldessa Núria Marín, amb aconseguir la consecució de l'intercanviador de la Torrassa, tema que considerem clau per la millora de tot el tema de Rodalies a tota l'àrea metropolitana. No solament és un tema de l'Hospitalet, és un tema del flux de tota l'àrea metropolitana i, evidentment, de la fluïdesa del tema del funcionament de les Rodalies. És un tema molt tècnic, però és evident que és fonamental aquest intercanviador de la Torrassa que està dins del municipi de l'Hospitalet. De moment s'ha impulsat la redacció dels estudis informatius, va venir el ministre de la Serna precisament a l'Hospitalet juntament amb l'alcaldessa per definir aquest tema. Per tant, els estudis estan, els estudis informatius, però això vol dir que encara passaran alguns anys abans de que comencin les obres corresponents d'un tema que és clau pel futur de les Rodalies. Per això, no té sentit vincular-los a l'horitzó temporal del Pla d'Inversions 2017-2020, com feia, per exemple, la delegació del Govern a la presentació de la seva memòria d'activitats 2017 a principis de maig. Una cosa són els estudis informatius, un altre tema és acabar aquests estudis, i un altre tema és els pressupostos i execució de tot això. En aquest sentit, podríem resumir la situació dient que s'han començat a fer els papers, però que continuen sense arribar els diners al ritme anunciat. Per tant, s'han començat a fer els papers, això per nosaltres és un pas important, però continuen sense arribar els diners al ritme anual. Per tant, és importantíssim, com he dit al començament de la meva intervenció, que el nou equip de foment, de Fomento, és a dir, perquè això depèn del govern central, s'impliqui directament amb l'acceleració màxima d'aquests estudis i aquestes actuacions a l'àmbit de Rodalies, que són, jo diria, que fonamentals per millorar tota la xarxa ferroviària que durant tants anys no s'ha treballat i no s'han fet pràcticament ni inversions, ni estudis, ni anàlisis sobre quina és la situació. Ara s'han començat, com deia, a fer els papers, a falta que rebin un impuls importantíssim per part del Ministeri. Per això demanem un ministre català Foment, i ho torno a dir, perquè ja és hora que tinguem un ministre català amb un ministeri important, Foment, que s'encarregui, i evidentment, de les infraestructures de tota Espanya, però de les autonomies, i especialment de Catalunya, que té un dèficit important d'aquestes infraestructures. Altres compromisos concrets vinculats a aquest pla eren els 853 milions d'euros que es preveia invertir en carreteres, amb calendaris concrets de posada en servei i que constatem que costaran d'assolir. A la pantalla poden veure en verd els terminis anunciats que s'han acomplert i en vermell els que no. La sensació és que a mesura que vagin vencent els terminis que ara estan en negre, acabarà havent-hi més vermells que verds. Què genera això? Frustració. Vol que es parlen de projectes que estan sobre el paper, que estan, però que no avancen per problemes
moltes vegades administratius, moltes vegades tècnics d'execució del planejament. No és tan fàcil, quan parlem d'infraestructures, avançar. Sempre hi ha problemàtiques col·laterals molt difícils de resoldre, però és evident que és necessari que s'impulsi des de les administracions públiques, que s'impulsi des dels poders públics, una, diria que una, la voluntat de fer les coses. Bé, ja hem vist quin ha estat la inversió liquidada pel Ministeri de Foment l'any 2017 i també sabem el que preveuen els pressupostos del 2018, de l'ordre del 1.200 milions d'euros d'inversió. Aprofito per dir que és una bona notícia que per part del nou govern s'hagi promès el respecte amb aquests pressupostos, que solament manca l'aprovació pel Senat. Esperem que sigui un fet i que aquests pressupostos, que són expansius i són absolutament necessaris pel creixement de l'economia espanyola, siguin un fet ja quan més aviat millor. També, com deia, els pressupostos preveuen aquests 1.200 milions el 2018, abans de descomptar que, malauradament, el grau d'execució serà inferior al 100%, com gairebé sempre. Què diem sobre això? Què esperem? Que aquest 77% del 2017 sigui augmentat al 2018 i que, per tant, quan més a prop estiguem del 100%, recordem que al llarg dels anys, aquest era un anàlisi que des de la Càmera hem fet malauradament sense masses bons resultats, perquè sempre ens quedàvem per sota de la mitjana espanyola. Bé, el fet de que el 2017 estiguem per sobre, esperem que sigui una notícia esperançadora sobre els resultats del 2018 i els propers anys. Repetim que això és competència del Ministeri de Foment i, per tant, responsabilitat del Govern central. Per tant, com a conclusió, podem dir que la pluja de milions promesa per al president Rajoy amb la seva compareixença aquí es fa esperar, i que això passa per dos motius principals. Perquè els pressupostos d'inversió en infraestructures són i seran limitats per l'alt cost d'oportunitat dels fons públics i perquè els terminis d'execució no són realistes. Pel coll d'ampolla afegit de la tramitació administrativa dels expedients i de la gestió dels contractes. Recordem, a més, la nova llei de gestió de contractes públics no agilitza especialment el tema de la contractació d'aquestes obres d'infraestructures. També perquè els terminis d'execució no són realistes, i això és un aspecte, com deia, que limita la possibilitat d'execució. Per tant, com a conclusió, es posa de manifest que la provisió d'infraestructures al nostre país necessita una revisió a fons dels plantejaments de les administracions públiques implicades en aquesta matèria. I com a propostes de futur, des de la Cambra identifiquem els següents 5 elements de reflexió per a la política d'inversió en infraestructures de mobilitat dels propers 30 anys. Perquè estem convençuts que, malgrat totes les incerteses que ens envolten, cal mantenir una visió a llarg termini adaptada a la realitat i compromesa amb l'interès general de l'economia i de les persones. I aquesta és la nostra contribució en el capítol específic de les infraestructures de mobilitat. En primer lloc, ja sabem que la capacitat del sector públic per continuar impulsant el creixement econòmic per la via de la inversió serà més limitada que en dècades anteriors. I davant la necessitat d'aprofundir la renovació de les bases de competitivitat de l'economia catalana, cal replantejar decididament la política d'inversions, prioritzant el criteri d'eficiència i de rendibilitat social, ambiental i econòmica de la inversió, per sobre d'altre tipus de criteris com és el de l'equilibri territorial. Això volem que quedi molt clar, és absolutament necessari que en aquest moment de limitació de diners per fer les inversions es tingui per sobre de tot com a prioritat
el criteri d'eficiència i de rendibilitat social, ambiental i econòmica per sobre del criteri d'equilibri territorial. La segona cosa és que la limitació dels recursos públics farà encara més necessari l'avaluació de les inversions i l'anàlisi cost-benefici, la racionalització de la despesa, la millora de l'agilitat i la transparència dels procediments administratius. Tant pel que fa al finançament de la construcció de noves inversions, com sobretot, i sobretot ens estem referint també a les autopistes que acaben les concessions de peatges a finals dels propers anys, per al manteniment de les ja construïdes. En aquest sentit, s'albira una etapa d'increment dels mecanismes de col·laboració pública o privada de pagament per disponibilitat i de pagament per ús, com a complement a la via pressupostària ordinària. És a dir, el gratis total de les autopistes no és compatible amb un manteniment i una inversió en infraestructures que sigui adient i que sigui l'adequada amb aquest temps de limitació de diners per inversions. En aquest sentit, com diem, serà absolutament necessària els mecanismes de col·laboració público-privada. Això va dirigit amb els polítics, i és importantíssim que es comenci a assolir per part de la societat que el gratis total no és possible. El tercer punt és que de cara als propers anys l'esforç inversor en infraestructures de mobilitat no serà tan elevat com el de les dècades passades. Els vells bons temps de la construcció no tornaran. Això crec que queda explicat des del punt de vista macroeconòmic per el pes de la deute. La crisi té unes conseqüències que es pagaran durant generacions. Una d'elles ha estat l'augment del deute sobre el PIB, que condiciona i limita molts aspectes de... I és evident que la despesa social augmentarà en els propers anys i, per tant, ha de ser compatible amb el que sigui la inversió en infraestructures. I en aquest sentit, aquestes limitacions seran una realitat. La nova política d'inversió en infraestructures haurà de prioritzar la solució als principals problemes de congestió i de connectivitat que afectin la mobilitat quotidiana de persones i mercaderies. A Catalunya, amb una dotació ben encarrilada d'infraestructures portuàries i aeroportuàries, recordem que a finals dels anys 90 la nostra preocupació era la tercera pista de l'aeroport, era durant els 90, 80, 90 l'ampliació del port. Això són infraestructures avui ben encarrilades i és evident que les perspectives de futur, tant per al port com per l'aeroport, estan en una posició positiva i jo diria que amb els deures fets de cara al futur. El repte de futur passa per resoldre amb eficiència els desequilibris actuals de la xarxa viària i de la xarxa ferroviària. Tant de passatgers de curta distància, especialment de l'àmbit metropolità, com de mercaderies. D'aquesta manera, entre les qüestions que caldrà afrontar sense dilacions, destaquen la inversió en rodalies per mitigar la congestió dels accessos metropolitans de Barcelona i per combatre la creixent preocupació per la qualitat de l'aire i els seus efectes sobre la salut de les persones, així com la inversió en la xarxa viària a l'àrea metropolitana, tant per millorar les connexions entre les vies d'alta capacitat i la xarxa local urbana com per superar l'actual esquema radial. I ja saben que per a nosaltres l'exemple paradigmàtic d'aquesta situació és l'autovia orbital B40. La quarta proposta es basa en la maduresa de l'oferta de la xarxa de transport existent a Catalunya malgrat les mancances descrites. I apunta que el futur per un creixement econòmic sostenible requerirà dedicar una major atenció a la gestió de la demanda que a l'increment de l'oferta. En aquesta línia caldrà elaborar indicadors de seguiment que vagin més enllà dels que tenim ara.
la quantificació de l'estoc de capital en infraestructures, el percentatge d'inversió en infraestructures de mobilitat respecte del PIB o el grau d'execució de les inversions pressupostades. Cal anar incorporant progressivament conceptes vinculats al nivell de servei, intensitat d'ús i la qualitat percebuda pels usuaris com a factors de decisió clau per a l'aplicació dels recursos disponibles i la priorització de les actuacions. Per exemple, a l'hora de decidir com aprofitar millor les vies de l'AVE existents amb nous serveis regionals d'altres prestacions que arribin fins al sud de França. Per últim, el cinquè element reconeix el context de creixent digitalització i automatització de les solucions de transport. L'efectivitat d'aquestes solucions requerirà una major coordinació a nivell estratègic, executiu i operatiu entre les diferents administracions, que actualment són titulars d'infraestructures de mobilitat a Catalunya i a l'àrea metropolitana de Barcelona en particular. És a dir, la revolució tecnològica ens ajudarà a resoldre el tema del transport en àrees d'alta densitat com és l'àrea metropolitana. Però s'han d'aplicar aquestes solucions i sobretot s'ha de coordinar l'actuació, ho diem, a nivell estratègic, executiu i operatiu entre les diferents administracions. Un dels problemes importants amb els que ens hem trobat últimament i que ens trobarem en el futur és la diferència d'administracions amb la propietat de les infraestructures i la dificultat que existeix de col·laboració entre elles. És a dir, totes les avantatges de la revolució digital que hi són, i que s'han d'utilitzar i que s'han d'aplicar, han d'anar acompanyades d'una coordinació entre administració i una estreta col·laboració. En aquest cas, la col·laboració del Ministeri de Foment, del Departament de Territori, és a dir, l'estreta col·laboració de l'autoritat de l'àrea metropolitana, l'autoritat de la Generalitat de Catalunya i, evidentment, l'autoritat i, sobretot, la capacitat inversora del Ministeri de Foment al Govern d'Espanya. Molt bé, doncs això és tot. Estem a la seva disposició per les preguntes que desitgin.